Era l'any 96, enmig d'una nit glaçada, quan una mona del circ va quedar-se abandonada. Van sortir a estirar les potes elefants i altres mascotes, però la mona despistada va quedar-se abandonada. I era ja la matinada i totalment paralitzada va perdre el coneixement sobre de la neu gelada. Quan més tard va despertar, totalment desorientada, però envoltada d'un pelatge que era fruit de molts hiverns. Era un os que l'abraçava, la calor d'ell li donava, la família la mirava i la mona es despertava. Tots van dir-li: no pateixis, pots quedar-te a reposar, estaràs acompanyada fins que et vinguin a buscar. I així al cap d'una setmana va tornar la caravana, dos pallassos i un camell la buscaven i buscaven. Però la mona abandonada deia que ella no marxava i per sempre es va quedar. Celebraven el Nadal i per sempre es va quedar. Celebraven el Nadal.